És el moment en què cremava un camió de la recollida del fems de Maia. S'ha calat foc després de topar amb els cables de l'estesa elèctrica. Ha passat al barri de Sant Cotoner de Palma i els veïnats d'un edifici han hagut de ser desallotjats per por del fum tòxic que sortia del vehicle. Una part del barri encara es troba sense llum. Bon vespre, hi anirem tot d'un en directe. I el govern s'ha mostrat avui molt decebut pels resultats dels 6 mesos de feina del Comitè d'Experts Nacionals que ha analitzat què hauria de tenir el nou sistema de finançament autonòmic. La consellera d'Hisenda diu que les conclusions són una involució respecte al model de federalisme financer que defensa l'executiu. Qualifica d'inacceptables els resultats i defensa que les illes puguin gestionar el 75% de l'IRPF. O justifica dient que som la segona comunitat que més aporta i la novena a rebre fons estatals. Hora baixa tràgic a les Pitius. És un motorista d'uns 40 anys ha mort després de col·lidir amb un cotxe a Formentera a la carretera dels Molins de Sant Francesc. I a Eivissa, un treballador de 48 anys s'ha mort quan ha caigut des d'una altura de 7 metres. Feia feina a les reformes del Col·legi Públic de Can Misses. La Conselleria de Treball hi ha enviat inspectors per tal d'esbrinar les causes del primer accident laboral mortal d'enguany a les Pitiuses. Imatges com aquestes, enregistrades pels mateixos usuaris al control de passaports de Sant Joan, es podrien repetir aquest cap de setmana. Segons la Unió Federal de Policia, els 24 agents que han reforçat el servei no basten i poden causar problemes de seguretat. També es queixen de manca de personal per a la renovació del carnet d'identitat. Aquests agents de la Guàrdia Civil armats i amb escuts protectors formen part de l'ample dispositiu policial orquestrat per desnonar les famílies que residien a l'antic edifici d'apartaments de Ses Roques de Santa Eulària. Una vegada dins l'immoble l'han trobat pràcticament buit i amb nombrosos desperfectes. Segons ha denunciat el propietari, els residents, abans de partir, sembla que haurien deixat les aixetes obertes i arrabassat els comptadors del llum. El president català manté el seu torç a braç amb l'estat espanyol. La Generalitat presentarà recurs contra la suspensió cautelar de la reforma del Parlament que permet l'aprovació de lleis exprés. El ministre de l'Interior qualifica Carles Puigdemont de radical. I avui, tot i que és 1 d'agost i amb temperatures molt elevades, els núvols han estat presents tot el dia a Mallorca. Això ha fet que molts turistes, en lloc d'anar a la platja, hagin optat per alternatives com fer una excursió. I una de les més conegudes és anar a Sóller en tren. Així de plens anaven els vagons d'una de les atraccions turístiques més antigues de l'illa. Un equip d'IV3 Notícies ha acompanyat els visitants en el seu recorregut. Després ho veurem tot.